Hola, Cubixeros, què tal? Com esteu? Doncs avui és un dia molt especial per mi perquè ja fa un any que pujo vídeos al canal, o sigui, justament avui, dia 1 de maig, vaig pujar el meu primer vídeo. Ja em vaig crear el canal i tot. I doncs, bueno, estic molt content, ha estat un any esplèndid, hem pujat 50 subscriptors, que això per mi és molt, 50 subscriptors són molts, bueno, molts per ser jo, bueno, per ser un de Cubs, que em coneix poca gent, doncs jo estic molt content, aquest any ha estat superguai, i doncs com ja haureu vist en el títol i en la miniatura, doncs us porto un unboxing, que és un unboxing de 2 cubs. Aquí tenim el paquet, és bastant gran el paquet, i aquí unes tisoretes per obrir-lo. Doncs bueno, anem a obrir el paquet, comencem. L'obrim. Ui! Ara sí que treure ja. Vale. Hola! M'ha arribat avui, bueno, ahir, sí, era ahir. I doncs, aquí ens tenim, a veure si puc tallar una mica. Vale. Aquí estan els 2 cubs. Bueno, hi ha un paperet que no sé què de dir, bueno, és igual. És un paperet que no diu res. I doncs, bueno, els 2 cubs són el ReadyCube i el DinoCube. Són 2 cubs molt xulos, a mi m'encanten personalment. Sí que va ben precintat, Vale. Ara. A veure. Els dos els he agafat stickerless. Sí. Això costa una mica d'obrir. Ja els tinc aquí, ja els puc tocar. Tallaré una mica més. Ara. Els dos són stickerless. Aquí està el DinoCube i aquí el ReadyCube. Començarem per el DinoCube. Aquest el deixem aquí. Els dos són de Kiyi. No, aquest és de Kiyi. Aquest no sé de quina marca és. Però, bueno, una marca bona em sembla que és, també. Aquí, doncs, bueno, tenim les instruccions que et donen sempre, que van sempre amb els cubs. Buah, m'encanta. M'encanta només el tacte. Kiyi, m'encanta Kiyi per al tacte que té, o sigui, així mate, aquests colors mates de Kiyi m'encanten. I el gir gira super bé. O sigui, escolteu el gir. Gira super bé. Aquest cub és un cub bastant fàcil. Em sembla que no va lubricat. No va lubricat, em sembla. És un cub bastant fàcil, he mirat vídeos i tal. I vaig a desfer-lo, vinga. Que no sé, ara quan acabi el vídeo em posaré a fer-los els dos. Doncs, a mi m'agrada molt aquest cub també per la seva estètica, diguem, m'encanta. Així que és com una creu, és bastant xulo. I, doncs, bueno, aquí els girs són de 90 graus, no són com altres cubs que has de fer girs 100% de... O sigui, si no se't queda bloquejat el cub, has de fer girs de 180 graus. Doncs, bueno, com us deia, un cub que m'encanta el seu gir. M'encanta el seu gir. I doncs, bueno, passem al següent. Aquest el deixo per aquí. I ara passem al ReadyCube. Ostres, que fàcil d'obrir. Doncs sí, és de Moyu. No, havia dit Kiyi, no, és de Moyu, Mofang... Sí, Mofang i... No sé,
però és de mollo, ho posa aquí. Bueno, l'obrim. Hola, que bé. Bé, amb un plastiquet. No porta les instruccions que porten sempre. És el... Sembla que sí, el primer cub que en ve amb un plàstic. És més... no sé, sembla com més elegant amb un plàstic. Sembla més ben presentat. A veure si puc obrir el plàstic. A veure, agafo les tigeres ja que les tinc aquí. Oh, és bastant... M'agrada bastant la seva textura, també. Deixem per aquí el plàstic. I és un cub superxulo, m'encanta. També la seva estètica m'encanta. I el seu gir, mira, escolteu-lo. És un gir... Buah, m'encanta. Aquest no és mate, com veieu, brilla. Bé, no sé si es pot apreciar gaire. Si veieu, aquí brilla. I doncs, també és un cub bastant fàcil, he vist. Bueno, bastant, no ho sé. He vist que no és gaire complicat. I doncs, bueno, és un cub superxulo, a mi m'encanta aquest cub. Segurament us portaré tutorials d'aquests dos cubs, perquè, bueno, no sé, mira, no sé encara, però segurament. I doncs, bueno, també anem a desfer-lo, que així tenim ja els dos desfets. I doncs, bueno, com us deia, un any, m'ha encantat aquest any, m'ha agradat molt, m'encanta pujar vídeos a YouTube. I ara us explicaré una mica com va començar, ¿vale? Doncs va començar perquè jo tenia un cub de Rubik i tal, però que el 3x3 de Rubik, i doncs, bueno, el tenia per allà a casa, que no el feia. Després un dia vaig dir, doncs vaig a fer-lo, i doncs vaig començar-lo a fer, i doncs vaig dir, bueno, doncs després em vaig comprar el 2x2, després el Pyraminx i tal, i vaig acabar amb bastants cubs, i doncs sé una mica ben bé com va aquest cub perquè he vist vídeos, tutorials, i doncs, bueno, vaig començar a comprar-me cubs i tal, i un dia, bueno, quan ja tenia una petita col·lecció d'uns 8 o 10 cubs, un dia li vaig dir al meu pare, li vaig dir, em puc crear un canal de YouTube? I li vaig dir que pujaria vídeos de cubs i tot, tutorials, i doncs, bueno, em va dir que sí, tot bé, i doncs, bueno, des d'aquí, fins ara que tinc ja, comptant aquests dos cubs, 26 cubs, i, bueno, doncs, com us he dit, m'ha encantat aquest any, ha estat un any molt xulo, he pujat a 50 subscriptors, que això és més o menys el que més volia, tenir una xifra una mica alta de subscriptors, i doncs, bueno, no us puc dir aquí, no sé què més explicar-vos, deixo per aquí el vídeo, doncs espero que us hagi agradat, si deixeu un like, subscriviu-vos, espero que aquest any 2020 sigui igual que l'any 2019, i doncs per aquí us deixo el meu canal i per aquí un vídeo anterior, doncs adeu!